L'Escala s'ha endut aquesta tarda els 3 punts davant del Tecnofútbol al guanyar per 0-1, amb gol de Sile. Els locals han començat forts amb aquest xut d'Arturo i apropant-se en perill a la porteria d'Àngel Bustins, però de seguida l'Escala s'ha fet amb les regnes del partit. La falta de Jaume sobre Muniesa a la frontal de l'àrea marxava fora per ben poc. Entre Iñaki i el travesser han evitat que entrés a la porteria. I el mateix ha passat amb una rematada posterior de Nani, que també ha salvat Iñaki, avui el porter local. Les ocasions arribaven per al conjunt de Pitu Batlle, però sense excessiu perill i sense materialitzar, una cosa que no preocupa el tècnic. Content de com hem treballat, hem fet el que havíem dit durant la setmana. La llàstima jo crec que és que no hem solventat el partit a la primera mitja hora, que hem tingut un parell de Nani i Muni que aquí podíem haver fet molt mal, però bueno, content pels 3 punts. No em preocupa que ara no acabem de fer gol, sinó em preocuparia que no les féssim les ocasions. Per tant, jo crec que arribarà el moment que marcarem més gols. El Tecnofútbol, per la seva banda, ha vist com li anul·laven un gol per fora de joc que els hauria avançat en el marcador abans del descans. A la represa, però, l'Escala seguia sense aprofitar les seves ocasions, com aquest xut de Muniesa. Poc després, l'entrenador Pitu Batlle donava l'entrada a Sile, que ha començat el partit des de la banqueta. El davanter ha revolucionat el partit i ha estat l'autor del gol de la victòria amb el que s'acabaria el partit, el 0-1. En la celebració, Sergi Pàmies ha patit una sobrecàrrega al quàdriceps que no li ha permès acabar el partit. Fins i tot, el mateix Sile podria haver aconseguit el segon gol i ampliat distàncies. Un possible penal per als locals, però tampoc ha fet canviar el resultat a favor del Tecnofútbol, que ha buscat l'empat davant una Escala que ha dominat el partit, tot i que Ricardo Mendoza, tècnic local, no pensa el mateix. El Escala es un equipo simple que fue a jugar al patadón para arriba, pero también hay que trabajarlo y hay que saberlo hacer a eso, ¿eh? Nosotros no sabemos más jugar al fútbol, por lo menos lo que intentamos, ¿no? Y te repito, felicitarlo al Escala y a sus jugadores porque han hecho bien el trabajo ¿no? Final del partit, l'Escala, que continua amunt en aquest inici de temporada i es col·loca amb 11 punts, mentre que el Tecnofútbol continua a la part baixa de la classificació, amb 4 punts.